Ok, Judit, comencem amb la secció de moda amb la Míriam. Sí, amb la I Míriam, avui com sempre. anem a ordenar una miqueta l'armari. Sí? Anem a començar a a mi ordenar em fa l'armari. falta, eh? Que fa falta, Judit, fa falta ordenar l'armari. Benvinguda, Hola, Míriam. Míriam. Hola, què tal? Com esteu? O sigui que heu fet feina aquesta Sí, setmana. Heu fet feina. Heu fet feina, heu aplicat el que us vaig explicar. Sí. Sí. Jo he tirat coses, eh? Sí? Vull dir, sí. En sèrio? I per quines raons? A veure. Doncs perquè ja sabia que no me les posaria, perquè una estava trencada, l'altra no m'anava, l'altra... O sigui que et va servir. Sí, he aplicat a ratlla. A ratlla. I t'ha quedat millor l'armari? Sí. El que has passa que pogut- encara el tinc una mica... Encara queda. Perquè és Per això, feina, per això, perquè no sí, és sí. un No moment, és fàcil, no és fàcil. Tota la roba allà acumulada de tot el temps, de tot el que compres, no és No fàcil. me llençar res mai. Però està bé que hagis agafat les idees i Sí. ho hagis pogut practicar, Poc a perquè per poc, això ho poc a poc, expliquem, poc a no? poc, sí. Bueno, ara la Míriam t'acaba d'ajudar. Sí, ara he portat així Una- roba perquè ens ajudis una mica. Sí, bueno, us vaig demanar una mica que portéssiu roba que no us posàveu i les peces de roba que més us posàveu, no? Bueno, doncs podríem començar per la que Per més quina us comencem? poseu. La que més ens posem? Vinga. A veure, Ignasi. Doncs jo la camisa aquesta. La camisa. M'agrada La molt camisa et posar-me-la. poses aquesta? Aquesta. Què creus? L'ensenyem, no? Aviam. Sí, Ensenyem, molt una bé, camisa sí. texana. Sí, la camisa Jo texana. veig que tu, a la camisa, veig que també, a veure, A veure, portes... a part de- Ara parlarem, A veure. però polo... Sí. Camisa. T'agrades molt amb coll. Amb coll, I m'agrada. això té la seva raó. Tu tens el coll llarg. És bo, és bo. És bo. Però per això t'agraden els colls, perquè et donen un volum aquí i tens també la cara molt allargada. I et donen un volum aquí que et compensa. No es veu tot tan Sí, que et unit. compensa i per això t'agrada. I també tens, sí, els ombros, o sigui, tu tens una tipologia molt bona, però els ombros potser és el que tens més descompensat. També és per la posició, Ja, Cuida. tendeixo També és molt per la- a posar-me Sí, molt cap fas endavant. així, Sí. I llavors el coll també et fa aquesta amplitud aquí, que et fa que semblis que tinguis més ample tot això. Vale? Sembla, fa més recte. Fa més recte. Però també és molt de postural, que això ja t'ho diré. Ja S'ha de treballar, ja això. farem, Ja arribarem. et posaré al darrere A vegades ho penso, un tauló. Recte, Però recte. sí que és una mica postural. Bueno, tothom tenim coses, Sí. I llavors he vist aquest polo, no? Però aquest polo no Però aquest polo, llavors ho farem... El fem després, si vols. El fem després, però un moment. Només perquè No està ben escollit. Està comprat per impuls. es nota, perquè dels punts que vam parlar l'altre dia, Que hi ha vam un que decidir. està bastant clar, que és la Que és la talla. talla, sí. Que és la talla, que aquí ens posem... Bueno, podríem posar-nos els tres, Els potser, tres no? dintre, Els sí. tres dintre i ballar una samba, o alguna cosa així. No està comprat. Això és el tema que us vaig parlar de les talles. S'ha de tenir molta cura, perquè una prenda és molt maca amb la seva talla, però una prenda que no portis amb la talla, pues, Canvia, perd canvia. tota la Sí. gràcia, perd tota la línia, ho perd Canvia tot, molt. ja no serveix, ja no té el servei. I bueno, i tu què? Aviam, jo, mira, t'he portat del que em poso més així, aquesta samarreta, perquè combina amb negre molt bé i, bueno, Vale. Aquesta. Tu, el que m'has portat, I com que aquesta també. t'agrada, Aquesta també són t'agrada, tot tu, de sí. samarretes, no? Sí. Perquè tu quan busques roba, què és el que busques? jo primer samarreta. Sí, però per què? Per quines raons? Bueno, jo més de cada dia. Més de cada esport, dia, més casual, esport, sí. còmode, busques Sí, comoditat, potser, no? sí. Vale, doncs clar, tu tot el que escolleixes és punts, Sí. per exemple, samarretes bàsiques de punt, Sí, m'agraden molt les bàsiques. clar, Perquè, bueno, això, per això comoditat. també és samarreta bàsica de punt, ampletes també, còmodes, doncs per una vida còmoda, que és el que Còmoda m'ha- però ben vestida, sempre la Judit. Sempre, perdona, la Judit sempre, I guapíssima, i guapíssima. I aquesta t'agrada molt perquè té un escot, perquè tu tens aquesta part molt maca, tens un escot molt maco. Tens la cara una miqueta rodona, però no molt, però clar, a l'escot et baixa molt i t'estàs potenciant tot el que és el teu pit, que és una de les teves parts maques que tens. I llavors, amb aquest escot i aquesta línia, no sé si la veieu, que hi ha Sí. una ratlla aquí, amb això estàs marcant tot això i t'estàs també estirant la cara. Veus? El que a Perquè mi no em fa estàs falta. potenciant- M'agrada, però no sé per què. Perquè estàs potenciant la part que més a tu t'agrada, Clar. no? La teva part i la teva part maca.
I per això és les raons de... Bueno, i els colors, el que passa em fa... Sí. Sempre Tots són els molt colors grisos són i molt... molt Sí, apagats. Jo sí. no sé si és que m'has portat això perquè és el primer que has trobat, I Sí, just perquè- avui, que vas però tota negra... m'ha sobtat una mica això dels colors, que tot el que m'has portat i són colors Sí. com molt opacos, no? O Sí, sí, sigui, sí. i Bueno, no sé, sobretot a l'hivern. A l'hivern acostumo d'anar negre, gris i, no sé, a vegades, no sé, un vermell fosc, però tampoc em surto gaire d'aquí. Anna. Bueno, Vull dir, no sé. i t'ha costat molt trobar la roba quan l'has buscat? És que tinc l'armari. Jo espero que m'ajudis avui, perquè... Té ple de Estic roba, fatal, ple de estic coses. Ple de coses que jo sé que Però jo no ves m'ho per posaré. parts. Ara ja has llançat unes coses, Sí. que has fet, suposo, una vista a lo grosso, no? Com us vaig dir, que es veu més Sí. o menys. Doncs ara ves per parts, per Ara sí. trossets, i ves una mica i afegint, perquè si tot el que tens és així, se't veurà molt igual sempre. Clar, sí, sí. Posa-li Potser colors. tu el que et Clar, faltaria... jo el dels colors ho tinc més per l'estiu, que ja tinc colors... ja no tant color com roba de tendència, potser, o igual és que és el primer que m'has portat i igual tens més coses, no sé, clar, això és que Clar, és molt és una difícil pequeña- fer-te sí. un anàlisi amb 4 prendes, és molt difícil, però si m'has portat això és com, ai, no sé, li falta una mica d'alguna, no? Perquè també, per exemple, m'has comentat, quan hem arribat, que t'he dit, ai, mira, una faldilla tejana, i m'has dit, sí, en tinc 1000, però no me les poso. No me les poso mai. Veritat, Però mai no sé tinc si vist, és per vergonya o perquè, no sé, mai em ve de gust posar-me-la o no sé. I per què te les compres? Por impulso. Pregunta. No ho sé. Pregunta. Pues No ho potser sé, és una de les peces que t'has de treure al cap, Sí. Sí. perquè realment les compres perquè et fa il·lusió i després... Jo les tinc allà perquè penso, algun dia me la posaré. Aquest Poder-te-la dia no posar, arriba. pots posar-te-la, però probablement no van amb el teu estil o amb la teva manera de viure o a on vas, mai veus l'ocasió per posar-te-la. Llavors, doncs, Sí, perquè... treu-te-la al sí. cap, perquè potser no és una prenda vàlida per tu. Però no perquè et quedi malament, perquè segur que et queda bé. No, perquè és que no me la Per- posaré. I Pues quan si me la pel poso que no vaig a fas, pel gust. teu dia a dia, per comoditat... Però pot ser que li quedi bé, el que passa que ella, Sí, sí. allà no sentir-se a gust, Clar. ja... No, per això, no se sent a gust per això, i llavors, pues que no es compri més. No, no. No cal lluir. Aquesta ja està Quan comprada. vagi a comprar faldilles, em compres a mi. Però és roba. com una faldilla de texanes. És com t'estalvio diners, no compris més Però faldilles. jo la veig i dic, ui, mira, ui, que maca aquesta faldilla texana, escolta. I Ja. després no nos la Ja es ponemos. queda. Ja, bueno. Li treus l'etiqueta perquè no sembli que no l'has Clar, estrenat. exacte. Igual I ja que està. la samarreta aquesta, també està amb l'etiqueta. Quina, aquesta? Sí. Aquesta, perquè aquesta és fàcil també de veure, perquè tu, per exemple, a tu t'agrada veure't juvenil, t'agrada veure't, com has dit, casual, així, activa. Clar, aquesta camisa té tots els punts perquè no et veguis així. Clar. El Mira, color és un blau, clar, jo no sé com es veu a la tele, però el color és opaco. Sí. Això es fa trista, Apagada, sí. apagada, a tu amb la teva cara i tot. Els punts tampoc... Una mica de senyora més És gran. una mica de senyor... Sí, no és per ella, no és precisament un look que et doni Clar. això, ni dinamisme, ni jovialitat, ni res de tot això. O sigui, Mira, és està amb normal. l'etiqueta, La tens amb I l'etiqueta. a part, el que gènere, és perquè estrenat. tu ja ho has dit, busques comoditat, aquest gènere còmode tampoc no. és. Tampoc és, veus? Mira, una altra cosa que... Mira. Crec que és la primera vegada que miro en l'armari i veig algú que té la roba amb les etiquetes. No, doncs tinc més coses, eh? Sí? Aquest vestit tampoc l'he estrenat. Aquest vestit tampoc. Pues, Judit, abans de comprar, Bueno, aquest vestit... compra'm a mi, no passa res. No, aquest vestit segurament serà per... Bueno, aquest vestit el podries posar tranquil·lament. Segur que és per la mida de la faldilla o... És que sí, potser m'ho veig massa llarg. No m'he provat tampoc amb sabates, no sé si amb sabata potser canvia una mica, és que no... Bueno, perquè no és el teu estil. Ja. Ho veus? Quan algú diu, és que no... No sé què... És Sí. que no és el teu estil. Però És te'l molt vas provar quan el vas tancat. És molt comprar? tancat d'aquí, això és el que anava a dir. I això Sí. tampoc per tu no és el millor. O sigui, ens va una mica... Més I obert. també perquè també m'has comentat que a tu t'agrada, cuidado, Sí. ets en avantatge, però igualment... Però... Bueno, aquestes coses ja sabem. Te les que- compres provant-te-les o no No, te les no, jo mai proves? em provo res. És, no. Un error que tinc, però no m'agrada provar-me res a les botigues.
Bueno, Jo doncs potser compro t'estalviaries pasta. Pues sí, Jo compro potser tot sí, i- Potser necessitaries provar-te-les, Sí, sí, va, Sí, perquè són aquestes compres per impulsos que us Sí. deia l'altre dia, que ens omplim de roba que hem comprat perquè ens ha fet il·lusió, però que en realitat no ens soluciona res. Per què? Si no ens va mal l'estil, com aquestes dues prendes, Clar. no te les posaràs. No. Si no et va per Per la comoditat, talla. per la talla, és que no te les poses. Estan allà ocupant l'espai. Jo la que no Ocupant me'n prou, espai I mira. desendreçant, cuidao, que després no trobem el que volem trobar. Perquè quan facis més neteja trobaràs roba que diràs Mira. on tenia això. Sí, sí, sí. I tu què m'has A veure, portat? Ignasi. Jo, a part del que hem dit que sí, M'has que no, portat? després vam parlar d'aquelles prendes que ens portaven mal records, no? Jo us vaig dir, jo tinc uns pantalons que Sí, m'agradaven ho has dit, moltíssim ho has i més dit. me'ls furo perquè em vaig caure amb ells en moto. Doncs són aquests, ara veus? Estan... I llavors, Tan a tu tacats. però tu quan veus aquest Jo me'ls he arribat a pantaló- posar així, Però tu Perquè quan veus m'agraden aquest molt. pantaló, a tu t'agrada el pantaló, i te'ls poses i ja estàs sentat. Jo me l'he arribat a posar. O què? El que passa és que, clar, no em sento a gust perquè, clar, les marques aquestes de Però no és l'asfalt... per no les sé I aquest què. forat, que hi ha Clar, un forat, que és el més Només per considerable. les marques. Jo et parlava l'altre El dia forat, tot. de la sensació. Si tu no tens una També. sensació... Jo parlava, per exemple, si quan veus aquest pantaló dius, ostres, me'n Sí. recordo l'accident i Ens ha com mal rotllo. em dona mal rotllo perquè vaig estar malament. Sí que és veritat, quan el miro, o sigui, jo me'l poso, però quan miro el pantaló i el veig fosc, el veig tacat, dic, clar, no és que estigui brut, és que Clar. és per la caiguda, llavors ho penses i... Pues jo quan deia No això estàs a gust. era... Pues és això, que si t'ha de portar un mal record, pues no val la pena posar-te'l, perquè si tota l'estona has d'estar mirant i dient, ai, és que Ja. aquí em vaig caure. Però és allò que em vaig m'agradaven fumar." tant, em quedaven tan bé que dic... Bueno, més No els vull fàcil tirar, comprar no els vull uns tirar. altres semblants. Pues mira, pues, per lo menos no els tinguis a l'armari. Els guarda... Te'n recordes El la baúl- caixeta? el baúl La que vam dir. caixeta, A la la caixa. caixeta. Pues a la caixeta. caixa. La Bueno, fiques avui a la hem portat caixeta. aquí el nostre mini armari de l'hoquei, llavors, això no ho posaríem. De la No. Judit, la faldilla, el vestit i la samarreta... Posaríem No. a l'armari del... Què posem aquí a l'armari? Posarem Aviam. la samarreta super mega Això Aquesta samarreta sí o a sí. l'armari de la i Judit. totes les samarretes I la bàsica de punt. negra també. Què més Totes volem? totes les bàsiques, perquè a més totes aquestes bàsiques et solucionen tot, Clar, eh? sí, Totes Cuidao. ben ordenadetes, Tot Judit? solucionat. I, a Sobretot, veure, Judit, ben ordenades. ben, Ben ordenat. molt bé, Després no em vinguis amb I les ben ordenes. doblegat. Bueno, Ben jo... ordenat. Està perfecte. Hauria de ser per colors, igual, però... Per colors també. Per colors. Com es fa això per colors? Perquè, clar, després... Has de tenir molta paciència, a veure, eh? Bueno, això de l'ordre de l'armari n'hi ha... Cadascú té la seva manera, no? Però una de les maneres que hi ha... Bueno, jo la faig servir, eh? Aviam. La primera, estiu, hivern, eh? Sí. O sigui, no, Jo ho tinc tot sí, barrejat. Sí, però veus? No és tan clar. Perquè com que les samarretes de manera curta me les poso també a l'hivern, Bueno, doncs... n'hi ha prendes que són intemporals. Sí. Aquestes sí. Els texans, una camisa blanca, jo què sé, Clar. les samarretes... Això sí, però el que és... A l'abric a l'estiu no te'l posaràs, no? I Però sempre al el tinc banyador penjat. a l'hivern no te'l posaràs. Bueno, sí. és que no potser estigui a l'armari. Potser sí. Tot ho tinc penjat. Bueno, sempre. igual sí, però... Fes una altra caixa, va! Fes una Una altra caixa va, per ja la te la roba que regalo no és de- jo. de Te la temporada. regalaré Vale, jo. vale. Dos caixes ja tenim, la Jo de que no i la no, de que... la d'estiu i hivern. O sigui, s'ha de Vale, canviar, l'armari no pot Vale. estar barrejat. I després separar-ho per tipus de prenda. Els abrics, els això vestits, ho faig. els pantalons, els polos, les samarretes, o sigui, separar-ho. Més que res perquè visualment no tenim 40 hores per vestir-nos. Clar. Bueno, jo no les tinc. És més ràpid. No, no. I visualment, ai, avui una samarreta perquè tal, les samarretes estan aquí, ja només has de mirar en aquest lloc, no? O sigui... Però jo ho faig més senzill. Roba interior, la roba d'esport i la roba de vestir. No, Ja no, està. evidentment, em complico la molt. roba d'esport a part sempre. Clar. Roba d'esport a part. I la roba de vestir, si teniu pues, un traje de festa o els vestits de festa, també a part, sempre. Sempre, a part, perquè això no t'ho poses del diari. Bueno, un traje, no sé. No, no, tampoc. Que per lo que m'has explicat no te'l Sovint no. poses. Però, i llavors, el que jo faig servir i es recomana és per colors. Per colors. Per colors, sí. Els pantalons negres, els pantalons texans, o sigui, tot per colors. Les samarretes negres, blanques, les de color, les estampades, perquè així és més fàcil, perquè si un dia tu dius, bueno, jo vull sortir i vull posar-me aquest pantaló perquè em ve de gust, i aquest pantaló me'l vull posar, doncs avui vull anar tota negra. Per què vas a mirar les estampades i aquí hi ha les negres?
Això sí, molt pràctic, però a l'hora de la veritat... No, jo ho aconsegueixo, Sí, ho aconsegueixo. Jo el problema el veig que quan em tindria a tornen l'hora la de guardar un roba altre neta, cop. O sigui, clar, un cop la tinc exacte. netejada, Vale, clar. Un cop la roba Això és un neta- altre tema, Clar, sí, Això ja és sí. un altre tema. Un cop la roba neta, a veure, un altre Ara cop a endreçar, a selecciona veure... un altre cop. No, però és fàcil, o sigui, va aquí. És acostumar-te, és agafar una rutina i acostumar-te. tot, no? És com tot. Bueno. Però és que si no acabarà tot desendreçat igualment. Sí, està acaba clar. de ser. Acaba, Clar, acaba. Al final o acaba acabarà sent. la cadira, és com dic La tinc, mira. Mira, això és Tothom una té cosa una cadira. La tinc a la a cadira tothom que és sempre. així li dic, traieu la cadira de l'habitació, Clar. ja, perquè si no les cadires acaben... Sí, és que la No, cadira està espera. trencada, la tinc allà a l'habitació i la roba s'acaba de planxar Allà. i a la cadira. A la cadira, Sí. veus? És que això, doncs jo, si entrés a casa teva a fer-te un armari, veuria això i Trauria la diria, cadira. treu-te la Bueno, cadira. però llavors aniria del llit a l'escriptori, de l'escriptori al llit, del No, llit a l'escriptori, de també- l'escriptori al també- també ho he fet, també ho he Sí, sí, fet. per això. Jo treus la cadira, perquè la meva mare també m'ho deia. No, treu la cadira que... La posa Del al llit llit. a l'escriptori, de l'escriptori al llit. Arribes a la No, nit, però dius, jo ho faré demà. Ja ho faré demà. Però arriba un l'escriptori. moment en què s'ha de fer, Clar, fer. sí, sí. Arriba un moment en què s'ha de fer perquè si no s'acumula al terra. Però el problema és seguir. Un cop ho has fet, ja a l'endemà tornar-ho a fer. Quan ser ho constant tinguis amb això. bé, t'agradarà tant Que ho farà el seu que professor. acabaràs fent-ho. A tothom ens dona mandra, a tothom ens dona mandra ordenar, a tothom. A mi també, Clar, O sigui, no, no. Vull dir que no... Però serveix. I quan veus que fa un servei... Pues... Bueno, que és més pràctic, clar. Sí. És que és pràctic. O sigui, jo a vegades quan l'endreço dic No, el que dic. que ràpid em vesteixo avui perquè mira, ho tinc tot endreçat, sé on està cada cosa. Exacte. Però clar, a la següent setmana ja dic, no Ja sé no on saps on està està. res. O sigui, Bueno, ja per acabar, havia portat també aquests pantalons, bueno, primer aquests, que aquests en el seu moment vaig tenir un canvi d'estil i Clar, sí, tant. Ui, això ui, per ui, mi- ui, ui. Mira, això per mi eren pitillos. Madre mía. Això per mi eren pitillos, Amb imagina't. això aquí. sí, Ho ample que has, era. has canviat totalment d'estil. Sí, he fet canvi radical. D'estil. Sí, sí. Però això era pitillo, per mi. Jo, Imagina't. els que Bueno, portava també eren es el doble portaven, d'amples. Es portaven molt. Llavors I ara, aquests m'agraden perquè tinc el record de que quan me'ls vaig comprar van ser per la graduació de l'ESO. Ah, sí? Van ser aquests. I clar, jo em veia molt guapo amb aquests. Bueno, Per clar. exemple, l'altre dia, per anar a la universitat, me'ls vaig posar i vaig dir, no has fet bé. No has fet bé. pues- Tothom em deia, Però per què vas amb això si queda Doncs fatal? mira, aquest és un exemple de, per exemple, que ja no està, que a tu ja no et va per l'estil de vida que portes ni per Clar. al teu estil personal, que l'has canviat pel que sigui. I, a més, és d'aquelles prendes que li tens un carinyo. No cal llançar-la. Amb A la el- caixa. A la què? caixa. A la caixa. Tirem la caixa. Aquests dos se'n van junts, llavors. Se'n van a la caixa. Vale, aquests Aquests dos. dos Se'n van a la separats. caixa. Fora. No cal que et llencis. D'allà, només em quedo la meva camisa. El polo... Aquest no, Aquest polo et Aquest va no el molt guardem. gran. Això no Aquest, t'afavoreix amb bueno, li res. podríem regalar algú que fos... No donarem a algun familiar o algú que li pugui anar? Sí, o a Càritas, és igual, però això... Mira, jo doblegant, És que és com... Veus? mania. Aquest és com tu. Això és per comprar-ho com tu, sense provar-me-la. Clar. Veus? I després et dona mandra. Si us dona mandra, ordenar l'armari us donarà mandra canviar-ho. Ui, sí, per això ho tinc amb Doncs per això l'etiqueta. mateix, prova tu. Sí, sí, sí. Prova tu. La camisa cap aquí, llavors, no? Perquè la camisa... La m'agrada. camisa sí, la camisa La camisa sí perquè que la la camisa guardaré. és la teva talla, a més, la camisa a tu t'afavorirà molt amb una Al coll. samarreta sota. sota i la camisa Això moltes oberta. vegades ho faig. Això per tu és ideal. Les camises les guardem doblegades o penjades? Mira, això n'hi ha moltes teories. Jo soc de penjar-les, De penjar-les, vale. però el protocolo, imagina't, per Venen exemple, doblegades. el protocolo de l'esmoking i del vestit de la camisa de nit és que se't vegui La marca. de Del com doblegat. està Clar, doblegat. quan tu compres les de Què? traje, De clar, veritat. les camises Sí, de traje, és venen veritat, et doblegades. venen totes doblegades. I les camises que són per vestit venen... venen... Alto standing, diguéssim, es guarda les camises, es compren sempre una, tenen una de recanvi i doblegades. A mi La m'agrada. ratlla aquí. Sí, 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 sí. No m'agrada gens. Però avui en dia tampoc, i una d'esport tampoc, Una d'esport... Jo les camises penjades, més ràpid. el suèter doblegats, els pantalons, els que es rebreguen penjats, els que pots guardar així doblegats són els aquests. texans, que no es rebreguen. Però tots els altres també penjats. Bueno, Jo sóc molt de penjar. A veure, jo si tens armari, jo ho tindria tot penjat. Tot penjar, és el més fàcil. Jo, tot penjat. És el més jo, fàcil. Jo. Sí, sí, I sí. realment és quan trobes les coses. Sí. Doblegat és com...
Sí. Tens allà un bloc de samarretes de 15 pisos que no la trobes, la que vols. Doncs bueno, se'ns I ara has acaba el canviat temps. l'estil? Aquests eren els pitillo. pitillos, que Normal, ara ara sí, sempre ara els aquests sí, poso. aquests i guardats. Aquests també Aquests guardats. es venen aquí, Aquests al nostre guardats. armari. Doncs bueno, Míriam, Bueno, moltes encantats gràcies. d'haver-te tingut Gràcies a una setmana més. vosaltres. Sí, recordem que avui també m'ha vestit Has la fet de Míriam, Carmine? sí, amb la roba de la Carmine. Que bueno, Míriam, uns leggings, no?, negres. Sí, uns leggings negres El més d'estos, el xaleco. amb un xaleco. I el complement El complement de Miro de Complements. Miro Complements, que és molt maco, eh? I pentinats del Cerdà, Sí. com sempre. Bueno, Doncs Judit, sí, Míriam, fins la propera setmana. sí, ens veiem la propera Fins la setmana. propera setmana.